Molt bona nit a tots, benvinguts una setmana més a El Madrigol, tercera victòria consecutiva en Lliga en l'era Calleja, i aquesta contundent, 4-0 contra les Palmes, una victòria doncs, on el Villarreal va jugar la primera part de tu a tu contra les Palmes, segona part també, i va tindre en cert de cara a porteria, una altra volta Bakambu marcant i consolidant-se com el segon davanter que més marca en aquesta Lliga per darrere Messi, i empatats a gols, 8, amb Simone Sassà, davanter també del València. Un partit important d'aconseguir els 3 punts més que res per tot el que ve ara a la Copa del Rei aquesta setmana. Juguem contra la Ponferradina i visitem en Lliga el Wanda Metropolitano per enfrontar-nos a l'Eti Madrid. Hi ha un partit d'altura, un partit contra un rival que està per davant del Villarreal en aquests moments i que ara sí o sí sabrem a veure com respon l'equip front a un equip gran com és l'Atleti de Madrid. Per tant, era importantíssim aconseguir els 3 punts i pujar la moral davant de tots aquests encontres. Escoltarem a protagonistes, vam poder parlar amb Rodri, amb Nico Sansone, que també va marcar al final, a l'últim suspir de partit, i amb Mario, que també va marcar, després d'un temps sense marcar, un gol i mig, pràcticament, que podríem dir. I estaven els 3 contents del partit que van fer, i, bueno, pues, lògicament, guanyar 4-0 contra les Palmes en aquesta Lliga Santander pues, és per estar contents i, sobretot, per pujar la moral de l'equip després del 2-2 que van aconseguir contra l'Eslàvia de Praga en l'Estadi de la Ceràmica, partit que també parlarem així en el Madrigol. Per tant, moltes coses a parlar, així que comencem. Aquestes coses tenim esta nit la millor alineació possible en el Madrigol. Este és l'alineació titular. Tenim a Juanvi Fortea, així amb nosaltres, a Santi Vila, a costa de Juanvi, al costa de Santi tenim a Alejandro Amposta. Això és per la meva esquerra, per la meva banda dreta tenim a Javier Fernández, tenim a Néstor Meseguer i per últim tenim a Raúl Jimeno, que jo pensava, Raúl, que avui vindries en la samarreta, en les calces, en el pantaló, en la bufanda, però no, veiem que només en la camiseta, 4-0. Molt bé, bona nit a tots, benvinguts un dilluns més al Madrigol. Comencem, Juanvi, amb el titular. Resultat enganyós. Resultat enganyós, molt bé. Santi? Segona part de cine. Molt bé. Alejandro? Velocitat de creuer. Molt bé. Javi? Este de Villarreal il·lusiona. Molt bé. Néstor? El Villarreal es recrea davant d'un fluix les Palmes. Molt bé. I Raúl? Victòria contundent davant d'un equip incompetent. Bueno, tenim un WhatsApp que ara mateix el ficarem en pantalla, 601-41-36-60. Bueno, telèfon de WhatsApp per a que ens pugueu enviar qualsevol comentari, qualsevol qüestió, qualsevol pregunta que vulgueu fer-nos. Nosaltres la ficarem així, intentarem contestar a totes les possibles. I així que per a que pugueu participar en el Madrigol, així teniu en pantalla el número de WhatsApp. 601-41-36-60. Sí que us puc dir que si vau veure l'alineació de les Palmes, allà estaran, va ser molt espavilat, cosa que no havia fet ningú entrenador fins avui, no? Va ser col·locar un pivo davant de la defensa per a que el nostre trident, bueno, la punta d'atac de l'eixer rombo tan famós, que no tinguera tantes facilitats, i això va crear problemes perquè efectivament el que caia per allí, quan a vegades era Trigueros, quan a vegades era Fornals, doncs no tenien la facilitat per poder jugar la pilota com la vaig jugar a la segona part, quan l'Emos va acabar trencat per tots els costats, perquè jo recordo que el dilluns anterior, quan estàvem així, que estaven jugant les Palmes, l'Emos no estava jugant, que estava lesionat, i Vitolo també va treure la segona part, no? Ahir se va veure que no va acabar el partit, va haver de canviar-lo perquè estava lesionat, no? Quan aquest xic va desaparèixer del lloc que ocupava, allò va ser viento en popa a toda vela, que diu velocitat de creuer, que diu Alejandro. Jo també he dit una cosa, antes de passar, que no hem destacat ningú jugador, perquè tots en la segona part van estar a un gran nivell. Però, ojo, i antes ho ha dit el senyor Fortea, també la polla que tots els jugadors van estar a una gran altura, però ojo en Pablo Fornals, eh? Ojo en Pablo Fornals. A Javi no li agrada Pablo Fornals. No, a mi m'agraden tots. Ah, perquè són... És un joc col·lectiu. És un joc col·lectiu. I quan fallin, fallin tots. I quan guanyin, guanyin tots. Però hi ha jugadors que marquen una miqueta la diferència. Per això són mitges puntes delanteres i n'hi ha altres que són menys habilidors i juguen de defensa o de centrals o de porter. Està clar que és un joc col·lectiu, però a mi el que em deixa és que avui esteu tots negatius.
No, negatius, no. Estem cautelosos, que va dir el senyor Ampastre, la cautela. Sí, sí, sí. A veure, que no li han guanyat, i en l'entrenador anterior, qui havíem guanyat? Contra qui ens havien enfrentat? Ens havien enfrentat contra grans? No. Igual. Això al final t'enfrentaràs, tranquil. No, no, però és que esteu dient, és que no ens han enfrentat a ningú. Equips de primera divisió. Equips de primera divisió. Vale? No, no ens han enfrentat a ningú, no ho han dit així, no ho han dit així. I a l'època anterior, a Calleja, també ens havien enfrentat equips de primera divisió. Vale? I entonces, pues, que no guanyaven a ningú, que no passava res. Per això l'han tirat, per això ja no estaven de nou. Però és que ara que veus que l'equip ha canviat la dinàmica, que te divertisses, que tot, és que dius, és que no li han guanyat a ningú. Ai, vale. Bueno, pues, a veure quan arriba. Vale, vale. El dissabte. Jo crec que l'afició en general, la meva opinió, tenim que intentar evadir, diguérem, i sa comparació encara entre Escrivà, Calleja, que si en Escrivà era tot roïn, en Calleja tot bonico. Jo crec que tot en la vida té un terme mig. Jo penso que jo no soc defensor a ser rim de ningú entrenador, ni contrari. O sigui, jo penso sempre que en tots els respectes per als tècnics, que els que juguen són els futbolistes, i sempre ho dic. A partir d'ahir, jo crec que en les estadístiques en la mà posats a comparar en Escrivà, i no soc defensor especialment d'Escrivà, però jo crec que vam quedar 15 l'any passat i va darrere l'equip. Estem parlant d'aquesta temporada. Claro, perquè pareix que no interessa parar ja de l'Ombo d'Escrivà. No, és que lo real, això és passat, i el futur té que vindre. La realitat és que avui en dia tenim... Jo no defenso d'Escrivà. Tu creus que se juga igual en aquest entrenador que en l'anterior? Tu creus que la gent va més predisposat i més alegre al camp que en l'entrenador anterior? No, però té un altre estil, un altre estil del joc. Això ho direm després del Calderón, després de jugar... No, després del Calderón no. En el Bernabéu, en el Nou Camp. No, és que aquests partits de Caixó, bueno, de Caixó no, per regla general, es pedràs, perquè tenen més potencial que tu, per pressupost i per plantilla i tot. No, però a veure, Javier, el problema no és... El problema no és tant... que es pergues, que entra dins del possible, doncs anar a Madrid i Pedres, i el contra un, o sigui, el contra l'altre, doncs una cosa que entra dins de la planificació habitual, perquè tenen més potencial, i en realitat tenen millor equip, vale. El problema és la imatge que dones. El problema, a mi, jo el que estic dient és, o per almenys jo el que vull transmitir és que a mi este Villarreal m'agrada més que l'altre, però no vull dir que hem guanyat 3-0, 1-2, 4-0, tenim un equipàs, no? Dic, perquè fins ara hem jugat contra els que hem jugat, que l'equip és més alegre, que l'equip juga en més ocasions, que té més dinamisme, que pareix, sembla que és més eficaç, però que realment jo, on ha vist alguna prova, que va ser el partit de l'Eslàvia de Praga este, vaig veure algunes cosetes contra el Girona, vaig veure coses que no me van agradar. Clar, llavors jo no vull deixar-me portar per l'eufòria. És evident que jo ara vaig a l'estadi de la Ceràmica en més alegria de la que anava. És el que se buscava. Que és el que se buscava, que és el que se buscava. Que tu vagis a veure un espectacle de futbol. Però això és una cosa. No un run. I l'altra cosa és que no tenim... Encara no ha vist jo que tinguem un superequipasso. No parlant de ningú. Mira, perquè com molt bé ha dit Rubén, també en Escrivà, que era un avorriment, i era una... Mos vam quedar el que feia 5. Però mira, mira. Per eficàcia és per eficàcia. Antes que els dels whatsapps te diguen algun incís, estem dient ahir que no mos hem enfrentat. No, no, un enfrentament. Però, senyors, l'equip que mos va guanyar en la segona jornada, qui era? La Real Societat. Ens va passar per damunt. La Real Societat, les 4 primeres jornades, van anar en posició en Champions. Van guanyar els 4 partits. És que ara és molt bonic dir, ara va venir el pensament, no ens hem enfrentat d'equipos que estan baix ara, però quan ens va guanyar la Real Societat, anem al primer. No, però estem parlant de l'era Calleja. Sí, però la Real Societat ha jugat contra el Sporting Cristal. També, però quan ens vam passar nosaltres. De l'era Calleja. L'era Calleja sí que ens hem enfrontat d'equips que estan per baix de nosaltres. Anem en WhatsApp a veure la gent que ens està veient, a veure què està opinant. Anem allà. No s'escucha, no s'escucha. A veure si tenim, si podem... WhatsApp, ja recuperem el vídeo. L'equip juga alegre i combina bé amb la pilota. De moment no es pot demanar més. 3 punts més i assumir el futur. Molt bé. Així no és, així no és, té tota la raó.
Hoy por hoy, Bacambu es el segundo mejor delantero de la liga. En gols, en gols. En gols, sí. En gols, sí. En gols. Mira, que este WhatsApp ve després a una enquesta que hem fet en Twitter. Por fin veo contento al doctor Fernández. No, no, señor, ¿eh? Señor, señor. Identifica, identifica. Da igual, doctor, señor, esto lo bate. I si és que deu de conèixer el meu fill. A veure el vídeo, va. Seguim amb més WhatsApps. Bona nit a tots. Què opinen els tertulians d'un Mario que fa un mes pareixia que anàvem a enterrar viu i ahir va fer un partidón, gol i mig inclòs? Ah, sí, sempre hem de fer el Mario, eh? Bueno. No, és veritat. Ara reprenem este WhatsApp. A quina hora es jugarà el partit de la jornada 15? Encara no se sap. Encara no se sap. El que fa 10, està a la jornada 10. Això encara no se sap. Encara no se sap. I el Pepe sempre el Barça. És el Barça, sí. És el Barça, el Barça. Encara no se sap. Perquè tant d'això encara no se sap. Ara no ho sabem, però el dia segur que és en dissabte. Seguim. Mucho me temo que Vaca se está convirtiendo en soldado. Mucho juego y apoyo y cara a gol lamentable. Se pregunta el señor. Este es el señor Jimeno. Complete per discrepe. No, perquè jo veig que Vaca se genera ocasions i remata, però no entren per mil·límetres perquè deu bo que no entre, perquè ja el Girona, Gorgerezo va fer una parada i ahir va fer tot bé, la va picar només que va pegar al traveser. Jo crec que igual que no ha entrat dos partits per casualitat, n'hi haurà un partit si segueix aixina que entrarà segur. O sigui, n'hi ha molta... Per mi personalment, no. Ara, si d'ací tres partits torna a donar-li el pal, se'n va fora, doncs ja diré, este WhatsApp té raó, però per mi a dia d'avui no, perquè ha demostrat... Jo crec que ja du més gols que Soldado l'any passat i este mes començant i damunt molts partits no ha jugat. O sigui, personalment crec que no. També té un rol molt diferent a Soldado. Sí, sí, però està documentat, eh? Ell, este senyor que ja que tiene tots els respectes, que també té raó, eh? També té raó, eh? No estem dient res. Està dient això perquè Vaca no està marcant com no està marcant Soldado un gol en Lliga, en el seu moment. A veure si tenim... Podem recuperar el vídeo o sí, que en uns minutets, companys, si me dieu. Sí que tenim el vídeo, el fiquem, a veure què ens conten. Un saludo para Madrigol. Un saludo para Madrigol. Ahí tenim el nostre company José Díaz en Héctor Font. Una salutació des del Madrigol per a vosaltres dos. José Díaz el Grillo, jo Héctor Font, ells de l'Ull de Real. Anem a acabar la zona mixta de l'estadi de la Ceràmica perquè vam poder xerrar amb alguns protagonistes després del partit contra les Palmes, vam poder parlar amb Rodri, amb Sansone i amb Mario. Anem, per tant, a la zona mixta de l'estadi de la Ceràmica. Comencem amb el primer protagonista, que va ser Rodri, el migcampista del Villarreal, que està molt content amb el resultat i aquestes eren les seues paraules i l'anàlisi del partit. Bueno, ha sido un partido de esos que tienes que madurar, ¿no? Porque, bueno, ellos cierran bien espacios, son jugadores talentosos que no pierden rápido la bola y, bueno, quizás esos partidos que no tienes que perder la paciencia y, bueno, ya te digo que la segunda parte hemos metido una marcha más y hemos conseguido meter esos goles, ¿no? Que, bueno, nos refuerza mucho de cara a seguir compitiendo, ¿no? Está claro que vamos a ir paso a paso, cuando terminemos el partido con Ferradina ya pensaremos en el Wanda, pero está claro que hay que ir con la misma intención, la de ganar allí, está claro. Y bueno, estamos muy contentos por el cómo se ha dado el partido, ¿no? Y por la sensación que da el equipo. Estamos recuperando esa solidez, ¿no? Defensiva que nos ha caracterizado todos los años. Es importante no encajar goles, hoy nos vamos muy contentos por eso. Y hay que seguir, está la dinámica. Cuando defiendes bien, seguro que tienes ocasiones para meter y así todo es mucho más fácil. Sí que és cert que no volem entrar en comparacions Escrivà-Calleja, però en Escrivà encaixarem prou gols i en Calleja, per tant, per ara, en Lliga només portem un gol encaixat. En Lliga, en Lliga. L'Rodri també ho ha volgut destacar. La diferència és que en aquest entrenador ell vol la pilota i l'equip té més possessió de pilota que antes, con lo cual, si tu tens més possessió de pilota, és molt més difícil que te faci un gol, eh? Jo no ho sé. El partit d'ahir 51-49, eh? Sí, sí, però... No, no, això la pressió també discrepa, I la pressió que fa l'equip és totalment diferent, perquè este... A veure, ahir se veien, per exemple, igual a Mario que a Jaume, que tallaven els balons al mig del camp. Sí, però la possessió te diu Alejandro la possessió. Però la possessió no.
Esquiva lo que jugaba era a la posesión, a tindre la pilota, no disabió. Arrere. Estos juguen a tindre la posesión davant. Bueno, sí que no, anem a seguir en la zona mixta. Ara després continuem en el debat, perquè també va ser protagonista de la zona mixta Nico Sansone, jugador italià del Villarreal, que va poder marcar en el últim suspir de partit. Escoltem. Sí, hemos hecho un buen partido hoy, no era fácil y hemos salido muy bien en la segunda parte y ahora nos espera un bonito partido en el Wanda Metropolitano. Intentar de llegar más arriba posible, aunque no es fácil, pero creemos que podemos estar ahí. Es muy, muy bueno, un muy buen dibujo para nosotros porque tenemos muchos espacios, tenemos que atacar el espacio y tenemos buenos pasadores de balón y nos hace mucho más fácil. Y es complicado quitarle el sitio a Bakambu, ¿no? Sí, pero está otro sitio. Estamos jugando con dos, Cedric fijo y los otros tres estamos rotando un poquito. Ahí estaba, las palabras de Nico Sansone, que li preguntàvem si era complicat sí. O no, ja va dir posto a Bakambu, diu que pues, estan en altres coses, no? Este sí que pot estar content, eh? Sí. El rol d'ell ha canviat, eh? Clar, clar, per això. No sé, tindríem que mirar les estadístiques, Raúl, el que jugava. Este jo crec que segur que més ha guanyat, eh? Home, des de canviar d'entrenador, eh? Perquè el xoc que fan li favorit més a d'ell que el que fem antes. Que antes era un xoc ràcano, punto. Veure, punto. Menys el ràcano. Un xoc ràcano. No. Néstor. Jo vull añadir que és completament cert que la filosofia de joc d'Escrivà, jo sempre ho he dit, no encaixava en la manera d'entendre el futbol la nostra afició i la idiosincràsia del nostre club, ni en el tipus de jugadors que tenim, perquè el Villarreal, per antonomàcia diguem, sempre s'ha caracteritzat quasi sempre per intentar tindre la posició de la pilota, de ser un equip protagonista en el camp i de no ser un equip de que sempre ho dic, però és que tinc clavada la frase aquella que va fer en unes declaracions, és que parlem massa encara d'Escrivà, no? Però bueno, jo vull acabar ara, sí. I ja, clava el cielo. A un minut o dos, eh? Però aquella frase en San Mamés de el objetivo era que no ocurriera nada en la primera parte, sí. A eso sin pesadillas yo cara de eso. Sí, esa frase va a marcar un antes y un después, ¿eh? La historia. Sí, sí. Se queda grabado, tan fuerte. ¿El fútbol qué es? Claro. ¿El fútbol? ¿Jugar? Pues espera, eso nos aburría. Claro, eso nos aburría. Ahora ya no, ¿eh? Pero tan, vamos a escoltar al último protagonista en zona mixta en el partido contra Las Palmas, que va a ser Mario. Protagonista perquè va marcar un gol i mig i va fer molt bon treball defensiu. Escoltem al defensa. Sí, muy contento porque el equipo ha ganado de una forma muy contundente y jugando muy bien. Yo creo que hemos disfrutado todos y aparte poder hacerlo con un gol, pues muy feliz. Bueno, después de un inicio un poco que ganábamos, no ganábamos, pues poder engancharnos a los puestos de arriba, pues debemos mantenernos e intentar no bajar de ahí en toda la temporada. No es fácil, tenemos que seguir haciendo muchas cosas bien y yo creo que el equipo cada día va a más. El equipo ha hecho un gran trabajo, no solo por el 4-0, que se ven los goles a favor, sino de tener la portería cero contra Vitolo, Jonathan Viera, Remy, son jugadores de muchísima calidad, que cualquier jugada te pueden hacer un gol, entonces es importante para el equipo y crecer desde atrás, siempre no encajar es muy positivo. El que sí que genera ocasión si les marca en cada partido es Cedric Bakambu y esta vesprada de nit hem fet una enquesta en Twitter que dia això, o sigui, la podem ficar, companys, i ja tenim també resultats referent al davanter del Villarreal. Si preguntàvem que si és el millor davanter que ha tingut el Villarreal, doncs tenim els resultats. Un 17% pensa que sí, un 17% pensa que no i un 66% diu que és un dels millors. No sé què opineu. Home, jo crec que el millor davanter que han tingut així... No. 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 Desmillor sí. Desmillor sí. O sea, en quina de les opcions estaríeu? Desmillors. En un desmillors? No, jo crec que el millor... I ara cada un que dona la seva opinió. Jo en un desmillor. Jo crec que el millor ha sigut en diferència Diego Forlán. Però en diferència abismal. I després el millor, Bakambu està, que li queda comptats, i el millor Bakambu està en la línia i ser de segon, que podria venir a Giuseppe, el Bambino Rossi, podríem...
enumerar també, per exemple, quan va estar, que també era un delanter, que també va marcar l'època, Víctor Fernández, en tots els respectes, que també era bo. Crayveanu, jo us dic que, però jo crec que és Diego Forlán que està en la segona. Tindré un jugador que va ser bota de or. No, però encara no l'ha superat ningú. Claro. Si jugador ha sigut el millor de tots. De tots. Que va ser Diego Forlán. Diego Forlán, ahí no té color. Eso no. Ara, jo, Miguel me pareix, sap, jo me pareix molt bé i confio molt en ell, perquè ell té molt clar que s'ha quedat així per quedar-me a 5 goles a or. Així no ho ha dit. Enguany, en infinitat, sí, sí, sí. A qui ha volgut saber-ho i preguntar-li. Va tindre una oferta, segons diuen tots, molt bona, d'un equip anglès, sí, sí. I la va desestimar per quedar-se així, perquè creu que pot fer més de 20 gols. Si és veritat això, i la marxa que porta, dona la impressió de que pot ser que sigui així, no, veurem, toquem fusta, pues, entonces, al millor, direm, ja, pues, està al nivell, està al nivell de Diego Forlán, però de moment, de moment ha sigut un dels millors, però dels millors. No és el millor. No s'ha mudat molt, sí. Sí, bàsicament jo subscriu el que ha dit ell. O sigui, dient que el millor és Forlán. El millor, hasta que no se demostre lo contrari, és Diego Forlán. El millor Forlán, és Juan Fernández, com diu això. No, no, amore. Qui és el millor? No l'han tractat ningú, amore. Diego Forlán ha sigut el millor golejador que ha tingut el Villarreal. I el millor delanter? I el millor delanter que fa? I el delanter que té que fer? Defendre? No, amore. Pues, macho. No. Digue'l, qui és el millor, vostè? Per a mi, Crayveanu. Crayveanu. Néstor? El millor davanter de la història del Villarreal? No, sí, lo de Bacambu. Ah, lo de Bacambu. Un dels millors. Un dels millors. Jo pense que Bacambu, en els últims partits, està al nivell que estava, per exemple, Diego Forlán o Josep Rossi. Lo que passa que, claro, Bacambu ho ha fet encara en pocs partits seguits. I encara està lluny de les estadístiques de Diego Forlán d'haver marcat el gol, també és cert perquè està menys temps. Però jo crec que un dels millors davanters de l'Estrella era sí, el millor, Diego Forlán. I Josep Rossi, per a mi, pràcticament al mateix nivell que Diego Forlán també. I Raúl? Amore, jo Diego Forlán és que li pegava a la dreta, a l'esquerra, anava de cap, corria, baixava, no se cansava mai, arriba al 90, dius, macho, este tio era un jugador que no era pel Villarreal. I és més, per davant de Bacambu ficaria hasta per temporada Vieto, lo que pasa que només va estar un any, però jo crec que Vieto i Bacambu estan aliats, cada un les seues característiques. A mi n'hi ha un davanter que m'agrada moltíssim, que va estar molt poquet, que és Sonny Anderson, que encara que a lo millor sí, també, feia coses pistolero. Que era espectacular, dius, sí, tenia aquesta salseta, que diu, lo que passa que van tindre la mala sort de disfrutar-lo poquet, sí. Però crec que haguera sigut un jugador que encara que a lo millor no haguera fet 15 o 20 gols, sí que haguera fet gols molt importants, que al fi i al cap també un davanter és l'important, que quan va la cosa apretadeta tinga la capacitat de fer gols. I inclouríem a Nilmar, perquè se va borrar. Però que quan volia jugar i volia estar ahí... Xavi, que n'hi ha jugadors de segon fila. Anem rapidíssim. Dos més. També ho van aportar el sobrant d'arena. Lucho Figueroa i Guille Franco. Sí, ja, caem ja la hemeroteca grogueta. I anem a parlar del partit rapidíssim abans d'anar a la publicitat de l'Eslàvia de Praga. Anem a escoltar declaracions de Manu Trigueros en zona mixta i això enllaçarà als tertulians que comenten el partit. Anem a escoltar a Manu Trigueros. Los dos goles han sido un palo grande, pero no hemos podido sobreponer. El míster pues, bueno, nos ha dicho que siguiéramos como con el final de la primera parte, que iba a llegar, abrir el campo, que yo creo que en la segunda parte lo hemos abierto más. En la primera parte hemos metido muchos jugadores por dentro, ellos se han encerrado muy bien. Entonces, pues bueno, en la segunda parte hemos sacado más centro, hemos tenido, como ya he dicho, alguna ocasión, pero no ha podido ser. Tenim les paraules de Manu Trigueros, que la veritat que s'anaven en un sabor amarg de l'Estrella Ceràmica i no es per a menys, perquè era un partit que era molt, molt, molt guanyable. No sé, vosaltres, quina sensació va donar el canvi de l'estadi? Jo m'he donat la impressió que l'equip va eixir al camp pensant-se que el partit estava guanyat sense jugar. I davant teníem un bon equip. Seria de la segona divisió A o segona divisió B o C comparat així, no? Però mos va pegar els primers 40 minuts, com ha dit Néstor, mos va pegar un bany i guapo de veritat. I jo estava assombrat de veure el portuguès Dani i me recordava el decenni de Sant Petersburg, quan va deslumbrar tota Europa, i tindrà més de 30 anys segur. I si hi ha d'una lesió, mos va fer el que va voler. Va ser un recital els primers 40 minuts. El famós rombo, un desastre, però un desastre total. Perquè cada vegada que mos tallaven la pilota, mos pillaven a tots dalt i mos pillaven en contraatac i no mos va marcar el tercer gol de milagre.
Bueno, és el que m'era que... Suposo que una vegada vam empatar a dos, vam tindre molt baixir el Sant, no? I vam empatar a dos, suposo que en el descans era el vestidor, l'entrenador, de què dir alguna coseta. Va canviar algun jugador també, sí. Si mal no recorde. Sí, sí. Està clar? Sí. Perquè no s'havia enterat en tota la primera part. La segona part va ser totalment del Villarreal, però clar, la faena s'ha de fer, com Néstor ha dit al principi del programa, la primera i la segona part, no només la segona part. Per tant, molt bé, vam empatar a dos, vam prendre 3, 4, 5, 6 ocasions de gol, però no la vam fer. I vam quedar malament, com ha dit Trigueros, perquè era un partit que se tenia que haver guanyat sí o sí. Pues dos lectures. La primera és que dius, bueno, van anant perdent 0-2, remunta l'equip, fa una segona part en mèrits suficients per guanyar, però en mèrits no se guanya. El resultat sí, és que fer gol, un gol més que el rival, i dius, bueno, pues la imatge per lo menos positiva, però te quedes pensant la classificació i no sé per què me dona que l'últim partit que és en casa serà igual que el dia de l'any passat contra els romanesos, que van guanyar gràcies i en això passem de segons i me pareix o canviem o, que, o, crec, o crec que tenim que vindre que el tercer partit, o sigui l'últim que queda serà així, tindrem que guanyar-lo per en gràcies quedar segon i a veure el que passa en el sorteig ens tornaran a enviar un gordo i tal. Ojalá cambie, pero me da la sensación de que no guanyem en casa dos, fuera de casa dos partits, casi segur que no. Ojalá, Ojalá. Si no guanyem, crec que no queden primers. Anem en WhatsApps, fiquem a veure... Que ja l'han cagat, que... o sea, la cagada ja està feta. No, sí, no, sí, però sí. Que n'hi ha temps. Anem en WhatsApps, companys, a veure què ens diu la gent. Això sí que és un equip que dona gust de veure, n'hi ha que millorar algun defensa. Esperem que este hivern es solucioni aquest tema. Quins reforços poden aplegar? Us apuntem la pregunta i ara després veure si hi ha temps. O qui se'n pot anar. O qui se'n pot anar, clar, això és la teva. Un parell de centrals, quan torne Bruno D'Artana i Sergio Asenjo... Quan torne Bruno D'Artana i Sergio Asenjo? Escoltat que ja tenen l'alta i que entrenen, però quan els veurem es podrem... Veure? I que entrenen, però quan els veurem es podrem voler jugar. Això preguntes pel cos metge. Sí, xa, sí. Està clar? Aquesta pregunta és complicada. Mira, senyora Amposta, Villarreal il·lusionant, no crec jo, que puga dir que l'equip no és de fiar. No, dic que... A veure, jo vull matisar perquè em pareix que no se m'entén, jo m'explica molt mal. Jo el que vull dir és que jo no li he vist encara la prova del Cotton Pèl, és a dir, a mi sí que m'il·lusiona. Jo vaig al futbol i m'agrada i veig i em guanyarem en espectacle i és un equip que goleja, però encara no hem jugat... De fenyes. No hem jugat contra ningú equip... No, i la teua teoria és que en Europa no han guanyat. En Europa tenen problemes, efectivament. O sigui, en Lliga 3 guanyats, però en Europa 2 empatats, és a dir, no has guanyat, tampoc és tan fiable com... Efectivament, és que no ho sé. Seguim amb els WhatsApps. El millor delanter que hem tingut va ser Sonny Anderson. Llàstima que va vindre majoret i va estar poc de temps. Dels millors. Per a mi el delanter més mític del Villarreal va ser el gran i desafortunat Martín Palermo. Jo diria ahir... Un gran Martín Palermo. Que diria que ha sigut el fitxatge més mediàtic, molt més que el de Riquelme. Sí. Següent. Bueno, me gustaría que el estadista Santi Vila me dijera su once histórico del Villarreal. Apúntate-ho, Santi, i això farem la setmana que ve. La setmana que ve, vale. Apúntate-ho i farem la setmana que ve. Amb el partit que tenim el dissabte, el del dimecres, país quasi una patxanga. Bueno, amb tots els respectes a la Ponferradina. Aquestes patxangues són perilloses, eh? Aquestes patxangues li direm a esta senyora, bona afició del Villarreal, que no és de fiar. I escoltarem a Mario. No, però el president de la Ponferradina. Escoltarem a Mario també, que parla sobretot d'això, de que tal volta no siga tan patxanga el partit contra la Ponferradina. Fem un descanset. De seguida tornem en més coses així en el Madrigol, escoltarem el nostre company Joan Soler i parlarem de la Ponferradina. Santi Vila ens contarà tots els precedents i que no serà una patxanga segur i parlarem del partit en el Wanda Metropolitano. Un segonet i de seguida estem així. El partit diumenge al matí cal subratllar que Bacambú, el congolès, negre, ràpid i contundent davant la meta contrària, va tornar a marcar gol que va estar el primer i que va tenir la virtut afegida
de descomposar les Palmes, fins aleshores ben juntet, defensant i atacant també tots a l'uníson. D'ahir endavant tot va estar més fàcil, fins a alcançar 4 gols sense el contrari mullara. Ho va dir ben bé l'entrenador Las Palmas a la roda de premsa. El primer gol de Bacambú ens ha descompost. Pues això mateix, Bacambú, el més golejador a la Lliga després de Messi, però ja és ben sabut que l'argentí és el cosí germà ET, aquell personatge que va venir al món procedent de la imaginació d'un director de cinema. Un matinal de futbol ben divertit per a aquells que només celebren els gols, però també per als altres, dic, dels aficionats que estimen el joc exquisit. I diumenge al matinal se va produir. Ahí teníem les imatges del nostre company Joan Soler, referent també a Bacambú i a tota la golejada del Villarreal a l'estadi de la Ceràmica contra les Palmes. Anem ara a fer les prèvies dels dos partits que venen. Aquest dimecres visitem a la Ponferradina i el dissabte a l'Atlético de Madrid en el Wanda Metropolitano. Per tant, anem en el record de l'estadística en Santi Vila. Comencem per el duel de la Ponferradina, dimecres a les 8:30, allí, al camp de la Ponferradina. Santi, com està això? Jo, al fil de l'este televident que havia comentat que la Ponferradina i tal, que serà una patxanga, ningú partit, el senyor Fernández ho sap, i el senyor Forté a més, perquè ha jugat al futbol, i al futbol sala, que no se guanyen els partits sense baixar de l'autobús. I això és un tema, o és una frase que s'utilitza sempre quan hi ha partits d'esta índole. Referent a la Ponferradina, n'hi ha que dir que el torneo del CAU, que s'inicia Pau Villarreal, el tots tenim la il·lusió d'aplegar, com el senyor Jimeno sempre pensa, a una final es comença eliminant la Ponferradina. Però la Ponferradina què? N'hi ha que recordar que hi ha un precedent, que és molt difícil, va haver un precedent entre la Ponferradina i el Villarreal, i és la temporada 2012-2013 en segona divisió. Aquella vegada el partit era l'eliminatori, era partit únic. I al principi partia com a favorit, era un equip que anàvem a retornar a la categoria, com així anava a ser, i la Ponferradina a mantindre's. Doncs el partit d'unici va jugar a Madrigal i mos va guanyar 0-2. Estava entrenador entonces, recordo jo, Julio Velázquez, que va ser destituït al final de la primera volta, i en la Ponferradina entrenava un valencià, Claudio Barragán. Mos va guanyar 0-2 i per això diria que n'hi ha que anar, ahir també n'hi ha que anar en cautela. En cautela en el bon sentit de la paraula que és un equipo en segona B i un equipo que jo avui, antes de vindre ací, ha mirat la classificació, està en el grup primer i si vull acabar la Lliga, per això millor dir-se televident, s'ha documentat, baixaria a tercera divisió, va al quart per la cua, és a dir, que va al quart per la cua en el grup primer. És a dir, que a priori és un partit, una eliminatòria assequible, però també com l'any passat recorda, que també la van tindre en teoria assequible, em pareix que va ser contra el Toledo, recordem que el va eliminar 0-3, i després a vuitens de final mos va eliminar la Real Societat. És a dir que, ojo, n'hi ha que passar així la eliminatòria i després esperar els pròxims rivals. Això és el Madrigal, no? No, no, això és el camp de la Ponferradina. El camp de la Ponferradina, sabeu vostè com es llama? El Toralín. Llavors, si era partit únic, com és que vam... No, perquè això és de Lliga. Això és de Lliga. Este és el partit de Lliga. És aquella temporada que vam estar en... Este és la temporada que està comentant Santi. És la temporada que tu estàs comentant, però el partit de Lliga. El partit de Lliga. El partit de Lliga. I el va trobar. Molt bé. Porra contra la Ponferradina. Fambi. 0-2. I contra l'Atlético de Madrid. 2-0. 0-2, no? 0-2. Santi, contra la Ponferradina. Contra la Ponferradina... 1-3. Ahí se golet, ahí se golet, ahí se golet, eh? I contra l'Atlètic Madrid, 1-2. 1-2, com el grup de música, molt bé. Alejandro, Ponferradina. 0-3. 0-3, clar que sí, anem a arrollar, sí, a Ponferradina. 0-0. 0-0, ah, bueno, no és mala, eh?
Javi? Jo, com vull dir, optimista i content, 0-4. 0-4. Néstor, tens que superar-ho. Home, si van golejar a les Palmes, no anem a golejar a Ponferradina. 0-4 i 0-1. I 0-1, mare meva, Javi, irreconeixible. Això és la dinàmica positiva que ens transmet l'equip. Néstor, Ponferradina. Ponferradina 0-5. 0-5. Raúl, te quedan 6. Han passat a la fase positiva, Fòrics. I contra... Vols d'aquí? 5 de Bacambú, no? Home, gol... No, perquè no jugarà Bacambú. De Rocavina. Del Turco. De Enes Unal. I després... un de guerra i un de un defensa... De cap. De bolera de cap. Un de guerra i un de pau. I contra l'Atlètic de Madrid, Néstor? Contra l'Atlètic de Madrid, U3. U3. Oh, molt bé. Això sí que seria la debacle, Sí, sí, sí. Raúl. Pues jo, contra l'Atlètic de Madrid, també diré 0-3 contra l'Atlètic de Madrid en Ponferradina, 1-2. 1-2 en Ponferradina? 0-3. 0-3 en Uganda. Tinc ganes de que siga un 0-3, no serà, però tinc ganes de que... Seria l'única manera que seríem en totes les notícies. El Villarreal va pulear a l'Atleti de Madrid. Supongo, sí. 1-4 contra la Ponferradina i... La sorpresa de la Copa seria guanyar 0-5 allí. 2-3 en el Wanda, que no l'ha dit ningú. 2-3? Ai, què fem? Si és que m'ho furta tots. Quina barbaritat de gols. M'ho furta tots, jo sempre soc l'últim i m'ho furten tots. Quina hora és? Quina hora és? Hora d'acabar. No, antes que passi un altre dia. Avui fa... Pues ja ha passat un altre dia. Ahir va. Si són les 12, per 3 minuts. Fa 21 anys que va faltar el primer president del Villarreal. L'any 96, un 23 d'octubre, va faltar el senyor Josep Caldú, que es diu La Història, va ser el primer president que va tindre el club de futbol. Farmacèutic. Però és un record, 21 anys. I moltes felicitats a Raül, també, per el teu aniversari. Gràcies, sempre convida, Que complisques molts anys més. Ahir fora teniu un càtering. Però mos ha desvelat que ell no ha sigut el cuiner. Ah, bueno. Bueno, és igual. Ahí fora està el càtering. Sí, està. Bueno, moltes gràcies per un dius més. Esperem guanyar en la Ponferradina i esperem guanyar en el Wanda. Es veiem la setmana que ve. Gràcies i bona nit. Bona nit. Pues recordem, dimecres a les 8:30, Copa del Rei, Ponferradina, Villarreal. I el dissabte a les 6:30 de la vesprada, el Wanda Metropolitano contra l'Atleti de Madrid del Xolo Simeone. Nosaltres tornem el proper dilluns en tota l'actualitat grogueta. Gràcies per estar ahí. Bona nit.